Jacob, l'esmorzar ja està. Vine, abans no refredi. He d'anar de viatge de negocis. Anirem a Masqueixca a veure l'Àliga i la Mimi. Tothom fa la seva com i quan vol. Hola, has crescut molt, Mimi. La demanda de pirates ha baixat molt. Buscaré feina a terra ferma. Àliga, ja n'hi ha prou. Tu no ets un pirata. I aquests tatuatges que porto? On creus que me'ls he fet? Mira això. Tallaran tots aquests arbres. Ha arribat en Joan Coni. Ara també tindrem un gratis. Haurem de pensar alguna cosa. Jacob, què mires? No has vist mai un gos parlar? Sí, a Masqueixca no hi passa res que no sabem nosaltres. Li robarem els seus i els substituirem pels nostres. Tracte fet. Un, dos. Un, dos. Un. Molly, McQueen. Un número, no el nom. Deixa'm! Deixa-la anar!